Benvinguts al Centre d'Estudis, benvingut a la sisena jornada de l'equip d'assessorament tècnic en l'àmbit de família. Aquesta és una jornada que s'emmarca dins del programa Compartim, de dient nosaltres de segona generació. Les primeres ja estem fent estem per la decena, la onzena jornada, aquesta és la sisena, però en l'àmbit d'assessorament tècnic, en l'àmbit de família, una vegada que us vau incorporar, sempre tenint la seguretat de que la sala estarà plena, perquè el que toqueu és un àmbit molt tècnic, que té molta tirada, i les persones que hi treballeu ho creieu molt. Jo sóc psicòleg també, i moltes vegades quan dic si tinguessis que escollir un espai on treballar, segurament l'àmbit més tècnic i el que té aquesta aportació més aplicada seria la vostra. Permeteu que faci una petita referència. Fa 8 o 9 mesos, Adrià Comella, el secretari general del departament, quan va començar a saber què feien al centre d'estudis, deia, què en feu? I en el centre d'estudis explicaven, pues, aquí en fem molta, molta cosa, 600 activitats, tenim 18.000 persones i tenim 20.000 hores, i ens mirava en una visió escèptica, deia, no, què en feu, què en feu? Tornaven a donar, no, pues és que estem molt orgullosos, estem superatapaïts d'activitat i no en parem i fem molta cosa i les gravem. Què en feu? I estava dient que el que l'explicaven era processos, i estava dient, vull alguna cosa més, deia ell, amb bon criteri. Vull que la formació sigui transformadora. Vull que això s'acabi comportant alguna cosa tangible. I miraven, nosaltres que estem més en l'àmbit burocràtic, i no sabíem ben bé, i ell tenia una idea que després, en el temps, s'ha provat, i quan hem fet una mena ja d'anar a terra, hem trobat que el model sou vosaltres. Quan jo dic primera, segona, tercera, quarta jornada, mirem el que he fet, protocols, manuals, guies. Ara heu proposat una app. Avui l'aprenentatge està en l'acció, persones implicades que volen canviar les coses. Aquesta és una de les comunitats que diem, no cal explicar aquí històries de professor que ve, que explica, no, són persones superimplicades que estan aprenent cada dia. I es prova en les aportacions que dia a dia i anualment en aquestes jornades es van comprovant. I havien coincidit amb el secretari, sempre ho recordarem, va ser una persona en aquesta impronta que podem dir que va ser un abans i un endarrere, perquè va canviar el focus i va dir, no, aquesta és la formació que jo vull, la que transforma, la que em fa coses, la que queda alguna cosa útil, un manual, una guia, una app, alguna cosa. I aquesta seria l'orientació. La qual cosa, jo dic, tant de bo poder tenir aquest nivell de dedicació, d'estima a la professió, que s'acaba convertint en eines aplicades. Aquesta és la gran aportació que hem fet. I una mostra serà allò que estem dient, aquesta sisena jornada. La qual cosa jo us felicito i us encoratjo a continuar en aquest nivell de dedicació i d'estima a la professió. Com vulguis. Sí. Molt bon dia, benvinguts doncs també a totes i a tots, i a més totes que a tots avui, però molt benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics. I jo el que volia fer era, doncs bé, saludar-vos i donar-vos també les gràcies per aquesta implicació en un projecte que, sens dubte, el que fa és buscar aquesta voluntat de millorar la societat. És el primer acte, se'm fa una mica difícil avui fer aquesta presentació. És el primer acte en el que jo participo fora de l'àmbit estricte de les portes del departament. Una vegada han passat uns fets doncs, que ens han colpit moltíssim a l'equip directiu del Departament de Justícia. Se'm fa difícil, no?, doncs venir aquí en representació
del meu conseller de Justícia, el senyor Carles Mundó, que en aquests moments, com sabeu, està tancat a la presó. I el que us vull dir és que és difícil, molt difícil per nosaltres. Tenim el cor amarat de tristesa, de molta tristesa. Disculpa, però... Una cosa molt curta i de seguida continuem. Disculpa, però jo és que prefereixo expressar-me en català en aquests moments. En tot cas, sol és una presentació i el que jo us deia és que en fi, que en nom de tot l'equip directiu, perquè aquests projectes venen de molt lluny i evidentment d'equips directius anteriors als que jo represento, però en nom sí de l'equip directiu, doncs que continueu amb molta empenta, amb molta força aquesta feina tan rellevant que esteu portant a terme. El Carles estava molt orgullós d'aquesta feina que porten els equips d'assistència en l'àmbit de la família. Estava molt orgullós perquè nosaltres compartim la premissa claríssima de que la política ha de servir per transformar la societat i és una eina transformadora molt potent i el que ha de donar la política són doncs, els mitjans, els recursos perquè tots els professionals especialitzats com sou vosaltres en un àmbit doncs, tingueu eines i recursos que us hem de facilitar des del departament per poder fer doncs, el millor possible la vostra feina. I aquesta és una mostra d'aquesta feina ben feta. Al llarg d'aquests anys heu elaborat doncs, guies i decàlegs i, òbviament, tot allò que especialment es refereix doncs, a vetllar pels més vulnerables, en aquest cas doncs, els infants, és una pràctica que ens honora. Tot allò que fem per millorar la vida dels nens i les nenes repercutirà en el futur, seran els adults de demà i, per tant, estem construint una societat molt, molt millor de la que tenim i aquesta és la voluntat de servei públic que ha de guiar doncs la vostra feina, que guia la feina del Departament de Justícia i que segur que guia la feina del Govern de la Generalitat i de totes les administracions públiques en la millora dels serveis per la ciutadania. Al final som uns serveis finalistes, no? El que volem és que la ciutadania doncs, tingui el millor, el que es mereix, que es transformi doncs, en una societat millor. Com us dic, us encoratjo, avui sou molts, a que aquesta jornada doncs, sigui molt profitosa, que els documents i la guia que us presentaran doncs, que sigui d'aplicació en tots els operadors jurídics, que pugueu amb tota la facilitat i la claredat doncs, influir en aquests operadors jurídics perquè assumeixin doncs, la importància de vetllar perquè els menors, i avui específicament estem parlant d'aquesta franja d'edat de 0 a 6 anys, doncs tinguin un tracte i que el seu dia a dia, no, en el cas d'un divorci, doncs sigui el més adequat per les seves característiques d'edat. Per tant, jo us desitjo una bona jornada, una bona feina i que tot això que vosaltres creieu que és important i que ens traslladeu com a departament, que ho projectem a l'exterior i que ho fem i que quedi constància, no? Com deia el Jesús, que quedin documents, que quedin guies, que això transcendeixi no el pas d'un equip directiu, sinó que transcendeixi a la resta d'equips que ens vagin succeint en el temps, doncs, que allò realment important doncs, quedi i pugui ser d'aplicació en un futur. Continuem, seguirem, treballarem i finalment estic segura que aconseguirem aquesta societat millor des de tots els àmbits. Moltes gràcies.